Per fabricar un anell com aquest, en Nico utilitza foc, àcid, força y molta traça. No haces un objeto desde un objeto, ¿no? Generas diferentes objetos que luego vas uniendo unos a otros. Utilitza materials accessibles i ben diversos. Ha fet fermalls amb la seva pròpia sang, amb patates fregides banyades en or. Fins i tot crea joies amb la cara de Franco. Entonces este le hice una cresta, pero también lo tengo travestido, tengo la reina de Inglaterra con bigotazo. Moltes de les seves obres semblen més peces de museu que complements. Es part de la seva expressió artística. Esto es una pieza que presenté en el concurso de artesanía del Consell de Mallorca en 2017 y con la que gané el primer premio. En companys de l'escola de disseny ha format Go Malaca, un col·lectiu itinerant de persones que utilitzen l'orfebreria per expressar-se artísticament. Terminas la escuela y entonces te sientes un poco en bragas, ¿no? No sabes qué hacer. Y entonces sí que hay una necesidad artística. Tot amb l'objectiu de desubicar la joieria dels espais fets pròpiament per a ella. Salir un poco de esa utilidad de la joyería, de diferenciar a la gente. No sé, creo que la élite ha meado la joyería, ¿no? Por así decirlo. Nico Sales i Go Malaca creen joies des de casa per continuar forjant les cadenes que uneixen l'art i l'orfebreria.